Doncs deixeu-me que vagi a saludar i entrevistar ara mateix a Carles Riera, perquè la CUP ha celebrat aquest dissabte un Consell Polític a Perpinyà per debatre si es presenten a les eleccions europees i amb quina candidata o quin candidat. Què tal, com estem, Carles? Bona nit. Molt bé, bona nit. No portes aquell pin que l'última vegada que et vaig veure vaig pensar... Ah, no, avui no em porto. De l'Aliança de la Guerra de les Galàxies, no? Exacte, sí, sí, el tinc, eh? Però avui no em porto. Doncs moltes gràcies per acompanyar-nos, Carles. Heu anunciat que no s'ha pres una decisió. Efectivament. Una decisió presa, per bé que hi havia, em sembla, 6 dels 8 documents al debat que postulaven que la CUP ha de concórrer a aquestes eleccions europees, les pròximes eleccions europees de l'any vinent. Per mi, la dada rellevant és que és la primera vegada que hi ha un debat important a la CUP sobre el presentar-se o no a les eleccions del Parlament Europeu. Fins ara havíem tingut, en altres ocasions, a propòsit de que algú ens proposava que féssim coalició per presentar-nos amb ells, no? Però són debats que havíem resolt molt ràpidament des del posicionament de que no era el nostre marc electoral, atesa la nostra impugnació de l'actual Unió Europea, de l'actual model d'Unió Europea, de les actuals institucions europees. Per tant, considerem que era un marc més per impugnar-lo que no per participar-hi. En aquests moments, però, per motiu de la conjuntura que estem vivint, doncs, per primer cop s'ha obert un debat real sobre presentar-nos-hi o no. Això no treu que seguim impugnant les institucions europees i no compartint l'actual model d'Europa i que, sobretot, nosaltres ens hi confrontem a les actuals institucions europees i, vaja, en el nostre cas de Catalunya, el nostre procés de l'autodeterminació, no tenim res a agrair-los, al contrari, i des del punt de vista de les polítiques econòmiques i socials que ens imposa la Troika, tampoc. Per tant, les raons de la nostra impugnació a la Unió Europea actual no canvien, però, en canvi, per motiu de la conjuntura política actual, de la lògica antirepressiva, de la internacionalització del procés, doncs s'ha obert un debat real. L'hem iniciat a Perpinyà, està obert i encara no l'hem tancat, per tant, no hi ha una decisió presa com... I encara hi ha marge per resoldre'l. Ens hem autoemplaçat, ens hem proposat de resoldre-ho al llarg del mes de desembre. Per tant, en principi, més enllà d'un mes no hauria de durar. I sobre el nom d'Anna Gabriel com a possible candidata a aquestes eleccions? No n'hem parlat. No sabeu si n'hi aneu? No n'hem parlat. És a dir, encara estem decidint si hi anem o no hi anem. Després, en cas que es decidís que sí, doncs tocaria veure amb quina candidatura, amb quin tipus de candidatura, i després, al final, hauríem de parlar de quina és la persona més adequada per encapçalar-la. Lògicament, jo tinc una gran estima personal i política per l'Anna Gabriel, que segur que seria una excel·lent candidata per qualsevol opció electoral en aquests moments, però és que ni n'hem parlat, això no està posat sobre la taula en aquests moments, perquè estem decidint si hi anem o no hi anem. I sobre el paper del ressò internacional, de la internacionalització del procés tal com s'està duent a terme ara mateix, d'això n'heu parlat? Creieu que s'ha de reconduir o s'ha de posar l'accent en algun altre aspecte del que s'està fent ara mateix? Pel que fa a la internacionalització, eh? Bé, la internacionalització ha estat, és i serà, un puntal clau de la lluita per l'autodeterminació en el nostre país. Vaja, i a la vista estan els fets. I, evidentment, tot el context repressiu de l'Estat i tot el moment dels judicis és una oportunitat per donar una forta embranzida a aquesta internacionalització. Com és obvi, i així ho confirmen molts observadors internacionals, inclús el propi món jurídic, l'Estat espanyol s'està saltant la democràcia per tal de poder dur a terme aquests judicis. Hem vist antecedents amb quin destí han tingut les euroordres de Llarena, etcètera, etcètera, en diversos països de la Unió Europea. Per tant, per nosaltres, aquests judicis són una ocasió per jutjar l'Estat, per tal de sotmetre l'Estat a judici democràtic. I pensem que això pot tenir molt ressò a nivell internacional. Perquè no és només el judici a unes persones concretes que no van fer altra cosa que obeir un mandat popular, per tant, un mandat democràtic, sinó que és un judici a una causa, a la democràcia, a un dret democràtic. I atès que, a més, l'Estat això ho està fent saltant-se, en fi, criteris democràtics, penals i judicials bàsics, ens sembla que és una ocasió per donar-li la volta i creiem que això ens pot obrir camí a nivell internacional. Parlàvem ara amb Francesc Homs d'aquesta condemna, hem dit que recorreran del Tribunal de Comptes, sobre el 9-N. I a la taula es feia l'observació de, esclar, el 9-N, ja fa 4 anys del 9-N, s'ha fet l'1 d'octubre,
No sé si hi ha algun exercici de comparació entre els dos moments, que era aquell en què es trencava la porcelana fina, el 9N, i se salvava. Podem dir que el 9N va ser un gran assaig general, va ser un gran exercici, en aquell cas, de complicitat popular, civil i institucional, per tal de fer un exercici de participació ciutadana, democràcia directa, sense precedents en els darrers anys, no només a l'estat espanyol a Catalunya, sinó a nivell europeu. Tant que es parla de fer la democràcia més participativa, doncs va ser un gran assaig general que jo crec que va servir per aprendre moltes coses, i sobretot a nivell d'autoorganització social, per agafar força i per agafar autoconfiança. I, sens dubte, això ens va servir per després fer un referèndum de debò, com va ser el de l'1 d'octubre. Considera que el que va suposar l'1 d'octubre s'està escolant entre els dits, s'està malbaratant? Clar, l'1 d'octubre representa un exercici democràtic i d'autodeterminació i d'autoorganització popular extraordinari, sense precedents. I, per tant, és un acte d'empoderament i de força enorme que cal posar molt en valor. Realment, entre els dies 1 i 3 d'octubre, entre el referèndum i el 3 d'octubre, recordem la vaga general amb més ressò en el nostre país que mai s'ha produït, com a resposta a la repressió de l'Estat per l'1 d'octubre i com a reivindicació del dret a decidir i del dret a votar, és un moment en què l'Estat veu molt afeblit el seu control sobre el territori de Catalunya. És a dir, normalment l'Estat, diguéssim, que té el control, no?, de la societat, de la política, de l'economia en el territori. En aquells dies, en part, el perd. És a dir, el moviment independentista, el moviment republicà, el moviment democràtic per l'autodeterminació és capaç de disputar-li a l'Estat el control social, econòmic, polític del territori durant un període de temps. Això és un exercici enorme que realment creava un potencial de trencament amb l'Estat, de ruptura democràtica amb l'Estat i de començar a iniciar el procés de construcció de la República. Què passa amb això? Que el dia 10 d'octubre, quan el president Puigdemont decideix tirar enrere, això es desactiva enormement. I després, el 28 d'octubre, la retirada del govern i el 155, s'acaba de desactivar. Per tant, tot aquell potencial que allò tenia de ruptura, de trencament amb l'Estat i de començar la construcció de la República, en aquell moment queda desactivat. Per tant, què hem de fer ara? Quin és el repte? Tornar a reactivar aquell potencial. El potencial existeix en la societat, i ja ho hem vist. El problema està a les institucions, no a la societat. La societat té la capacitat de reactivar altre cop aquest potencial. I això és la nostra feina, reactivar-lo una altra vegada, però encara més fort, i multiplicar-lo encara més. Per tant, el que nosaltres hem de fer és construir i fer possible una nova tardor. Necessitem una nova tardor com aquella el més aviat possible. Anem a dir, això com es reactiva? Perquè la CUP, per exemple, en el Consell de la República, no sé si han canviat de criteri o no, les últimes notícies en què no hi serien. Clar. Nosaltres el que diem és que l'embat principal és la lluita contra l'Estat aquí. És exercir l'autodeterminació aquí. Aquest és l'embat principal i aquest és el repte que tenim, com li deia, tornar a reactivar el potencial popular i d'empoderament popular de l'1 d'octubre i del 3 d'octubre, que creiem que és possible, i, per tant, a través de la mobilització popular, de la desobediència civil, sens dubte els judicis i les sentències són una oportunitat per girar-ho en contra de l'Estat i que realment hi hagi una nova tardor calenta, diguéssim, no?, d'autodeterminació i de sobirania. A partir d'aquesta reactivació és quan podem exercir novament l'autodeterminació i tornar a construir la república, el procés de construcció republicana. Però necessitem aquest pas, necessitem altre cop un moviment de reactivació que depassi les institucions, perquè el problema no és només l'Estat, el problema són les institucions catalanes que s'estan movent en un marc estrictament autonòmic i autonomista. Per tant, allò que es va obrir des de baix a nivell popular la tardor passada, ara està tancat institucionalment, no només per la repressió, sinó per l'obediència de les institucions. Per tant, cal reactivar la unilateralitat, la desobediència, i tornar a obrir el cicle de trencament amb l'Estat. Però, en canvi, sembla que ara s'ha presentat aquest som al 80%, des d'Òmnium Cultural es busca un moviment més transversal, que sumi altra gent que potser no és ni tan sols independentista, però que potser coincideix en que la solució ha de ser, en aquest cas, no unilateral, sinó pactada.
Evidentment. És a dir, nosaltres estem d'acord en que com més siguem millor, és a dir, com més s'ampliï el moviment independentista i republicà, millor, sens dubte, evidentment. També és evident que arribarà un moment, arribarà un dia, en què tu, per tal de crear un nou estat, per fundar una república i tenir sostenibilitat internacional, un mínim reconeixement internacional, tu inevitablement has de passar el sedàs d'algun moment referendari o plebiscitari en què hi hagi, doncs, un tant per cent molt important de la societat que estigui d'acord en que aquest referèndum es faci, cosa que avui a Catalunya hi és, estem al voltant d'aquest 80% de gent que vol que es pugui fer un referèndum, i necessites que més d'un 50% voti que sí. Això és el que et permet, diguéssim, consolidar-te definitivament com un estat a nivell internacional. Això és evident. Ara bé, nosaltres en aquests moments pensem que tenim la massa crítica suficient, que tenim prou pes a nivell social i polític com per iniciar aquest procés d'autodeterminació. És a dir, per iniciar aquest procés de ruptura democràtica amb l'Estat que ens permeti realment avançar cap a la construcció de la república. Aleshores, efectivament, el 3 d'octubre ja va representar aquest marc tan ampli, aquest consens tan ampli. Per què existeix el 3 d'octubre? Perquè hi ha un 1 d'octubre, és a dir, perquè hi ha confrontació i conflicte i hi ha exercici de l'autodeterminació, es produeix el 3 d'octubre, que és aquest eixamplament de la base. Per tant, tot allò que vagi en el sentit de tornar a reproduir el que va ser l'aliança del 3 d'octubre va en el camí adequat, evidentment. Escolti, parlant d'aliances, però vostès no seran tampoc a la reunió d'aquest divendres al Palau de la Generalitat, amb la resta de partits. Bueno, Ciutadans tampoc no hi serà. Vostès... Clar, és el que dèiem abans. És que tinc com el dubte. Dic, no, què fa la CUP? Participa a les institucions? Clar. No en participa? Els escons quedaran buits? Nosaltres el que plantegem és que el que cal és abordar l'embat aquí. És a dir, cal reactivar el moviment popular, que és el protagonista d'aquest desbordament, d'aquest depassament, per tal de tornar a un escenari en què les institucions desobeeixin i actuïn unilateralment. Per això cal primer aquesta desobediència civil. Aquest és el primer plantejament. I aquí és on hem de posar l'esforç. I hem d'afrontar l'embat aquí. Aquesta és la tasca principal, que les institucions comencin a actuar amb sobirania, desobeint l'Estat i unilateralment. Aquest és el primer repte que ens hem de plantejar. Si això funciona, si això està en marxa, aleshores ja veurem quins organismes internacionals o quins espais preconstituents o constituents cal crear aquí. Ara, el que no podem fer és desviar l'atenció, despistar esforços cap a altres marcs sense centrar-ho aquí. I la reunió del dia 16 de partits polítics, nosaltres, seure en una taula amb Ciutadans, amb el PP, amb el PSOE, etcètera, amb els altres partits, a parlar de com reprendre el diàleg amb els partits per tirar endavant l'autonomia, com comprendrà, la CUP no ha anat al Parlament això. Nosaltres anem a impugnar precisament aquesta situació autonòmica. I llavors el que farem és, sobretot, desplaçar els nostres esforços i la nostra atenció cap a fora del Parlament. Posarem, sobretot, la nostra atenció en la mobilització social, en la desobediència civil, des del carrer, des dels ajuntaments, a generar sobirania des de baix i autoorganització des de baix. I nosaltres només estarem al Parlament, selectivament o prioritàriament, per tal de promoure iniciatives o participar d'iniciatives que siguin d'autodeterminació, de sobirania del Parlament, de trencament amb l'Estat, o que realment canviïn substancialment les condicions materials de vida de la població a nivell social, o que ens permetin desenvolupar sobiranies, sobirania econòmica, sobirania energètica, sobirania en tots els sentits, que recuperem des del nostre país la sobirania sobre els recursos bàsics i els serveis bàsics que actualment estan en mans de l'Estat o de les empreses de l'IBEX 35. Això és fer república, això és construir república ja des d'ara. I això vol dir que hi haurà algun moment en què vostès no seran el... Per tant, hi haurà moments que, si el que se'ns demana és que participem en la governabilitat autonòmica, en la sostenibilitat de l'autonomia, nosaltres no estem per això al Parlament. Nosaltres estarem per altres coses, o també per aturar iniciatives repressives o contràries a l'autodeterminació que puguin venir del 155. Per això hi serem. Els pressupostos seran uns pressupostos estrictament autonòmics, que estaran marcats pel límit de dèficit i d'endeutament que marca l'Estat espanyol, per les normes fiscals, pels límits del FLA. És a dir, seran uns pressupostos tan autonòmics i tan encotillats que no es permetran desenvolupar polítiques socials i polítiques públiques realment sobiranes i de lògica republicana. Per tant, nosaltres per això no estem. No és la nostra feina contribuir a que aguanti l'autonomia, fer forta l'autonomia. La nostra feina és impugnar-la. I això avui, sobretot, ho farem des de les institucions, però sobretot posarem l'accent en fer-ho des del carrer. I tenint en compte que ens ve un cicle
altament repressit per part de l'Estat, de judicis, de sentències, etc., pensem que és el moment adequat per fer aquest canvi. Encara una qüestió sobre el reglament del Parlament de Catalunya. Estarien vostès disposats a reformar-lo perquè al final es pugui votar telemàticament i que Carles Puigdemont pugui tornar a intentar ser investit president? Nosaltres, tot allò que sigui modificacions que donguin major sobirania al Parlament per prendre decisions com aquesta o com una altra, nosaltres, òbviament, no podem estar-hi en contra. És a dir, tot allò que sigui donar més sobirania i més capacitat de decisió al nostre Parlament, i sempre que això serveixi per ser lleials i fidels als mandats populars, com és el cas per part nostra, òbviament, no hi podem estar en contra. Estava pensant, però, que en el seu moment tampoc van votar Jordi Turull, no? Nosaltres... Ara, això és anar molt enrere, ja, eh? Sí, ja és anar al cicle polític, pràcticament, diguéssim, de la pantalla anterior. Estava pensant que a l'hora de triar president de la Generalitat... Miri, nosaltres vam decidir que hi hauria 4 vots per Puigdemont, i pràcticament sense condicions. Per què? Això és el que l'Estat menys volia que passés, Després era el resultat que dins de l'independentisme generava la votació del 21 de desembre i, per tant, era una situació de legitimitat i de sobirania que havíem de defensar. I vam dir que qualsevol decisió que no fos aquesta, nosaltres donaríem 4 abstencions, no 4 nos, sinó 4 abstencions, perquè no hi estàvem d'acord. Tot allò que fos buscar el candidat que l'Estat acabés acceptant ens semblava que era un camí que no calia seguir, que era renunciar a la pròpia sobirania, que, malgrat això, nosaltres volíem respectar el resultat electoral i, per tant, no volíem ser un obstacle insalvable perquè pogués haver-hi un govern de Junts per Catalunya i Esquerra. Per tant, vam donar 4 abstencions a Jordi Turull, l'haguéssim donat a Jordi Sánchez i les vam donar a Quim Torra. Quina és la diferència? Per què Quim Torra va poder ser elegit? Perquè va passar una altra cosa que nosaltres també demanàvem. Els dèiem a Junts per Catalunya i Esquerra, feu valdre els vots dels diputats i diputades que estan a l'exili o a la presó. Aquest mínim acte de sobirania i desobediència, feu-lo valdre. Com que el van fer valdre per Torra, Torra va poder ser elegit. Ja, tal com ha quedat la situació dels vots, amb la mesa revocant la delegació de vot de Carles Puigdemont, de Jordi Sánchez, de Rull i de Turull, també canvien les xifres parlamentàries. Dic perquè no sé si ara Junts per Catalunya i Esquerra han de mirar, bé, amb 4 no ho fan, no sé si han de mirar directament cap als comuns, no? En fi, miraran cap a on decideixin mirar, oi? En aquest sentit són molt lliures. Nosaltres el que no farem serà utilitzar, diguéssim, mesquinament aquesta nova aritmètica parlamentària. Però tampoc caurem en la trampa, diguéssim, de prendre decisions que no hem de prendre. Per tant, independentment de les aritmètiques parlamentàries, nosaltres serem allà per aturar qualsevol decisió del bloc del 155 de naturalesa repressiva o contrària a l'autodeterminació o de naturalesa antisocial, i serem allà per defensar sobiranies, autodeterminació, ruptura amb l'Estat i millores substancials en les condicions de vida de les classes populars. Per això hi serem. Per tot allò que sigui marejar la perdiu amb autonomia de baixa volada o acatament a l'Estat, amb nosaltres que no hi comptin, independentment de les aritmètiques parlamentàries, i sabem que, sobretot, estarem al carrer preparant la resposta antirepressiva, la resposta als judicis, la resposta des dels ajuntaments, i fent feina internacional, i en aquest sentit, doncs, treballant per sumar en aquesta línia. Doncs, Carles Riera, moltes gràcies per ens acompanyar d'aquesta nit al Mestres 24. Bona nit. Gràcies per explicar-nos on se situa la CUP en aquest moment de la legislatura.